hi ha persones que em diuen que sóc professor perquè estic a les classes, hi ha persones que em diuen que sóc entrenador perquè estic a les pistes, i hi ha pares i mares, etc., que em diuen dinamitzador, coordinador. A mi el que m'agrada dir-me és que sóc educador. El vincle és un vincle de complicitat. O sigui, l'Escola Peter Pan i el Consell de l'Esport Escolar de Barcelona som còmplices. Còmplices en què? Doncs en la creació d'espais educatius. És a dir, nosaltres creem espais. L'escola crea un espai, el CEP el contextualitza i fa que compartim aquests espais amb altres escoles. Per tant, és un vincle de complicitat educativa total i absoluta. Aquest vincle entre les escoles i el Consell de l'Esport Escolar és molt important també a l'hora de prestigiar i posar en valor la feina dels agents educatius, de les persones, no? És a dir, les persones que dia a dia es deixen la pell perquè els veritables protagonistes, que són els infants i joves, doncs tinguin aquests espais educatius per gaudir-ne. Qui són aquestes persones? Doncs, òbviament, les entrenadores i els entrenadors, els coordinadors i les coordinadores de les escoles, els tècnics i les tècniques del Consell, els tutors de joc, les tutores de joc, no? Aleshores, que el Consell i les escoles ajudem a visibilitzar i a prestigiar la feina setmanal, diària, d'aquestes persones és molt important. Com podem ajudar els infants i els joves a vehicular les seves emocions de manera adequada? I quan parlo de les emocions vull dir, doncs, les frustracions, les petites frustracions, les eufòries, i els educadors tenim un gran repte, no només en ensenyar-los a jugar a bàsquet, en el meu cas, sinó també a ensenyar-los a gestionar correctament aquestes emocions. I per mi aquest espai, que és l'esport educatiu, l'esport escolar, és un lloc ideal per aprendre a gestionar les emocions. No sé, hi ha moltes coses, però jo et diria els debats interminables que tenim amb els entrenadors. Els dubtes que els entrenadors joves els sorgeixen, que són dubtes que també em qüestionen a mi. Tot el que em qüestiona a mi m'encanta, tot el que els qüestioni amb ells, doncs també. El somriure dels nens quan aconsegueixen fer coses que abans no eren capaços de fer, quan fan accions que amb ells els diverteixen o que ells creuen que han crescut amb aquestes accions, aquell somriure quan et miren no té preu.